Sí, les coses em van força bé, oh, i tant, no em queixo, però això no és el mateix, no és el mateix, no pas. No va sortir a les notícies per no sé què a Praga? Milà, rei, Milà! Supermodels. Ah! No en tenien res de súpers, estúpides figurretes consentides i esquelètiques amb els llavis inflats que només pensaven en elles. Jo abans només dissenyava pels déus. Però potser tu em portes un nou repte, eh? Em va sorprendre molt que em truquessis. No, necessito un pedaç i prou. És mega malla, passada de moda, però molt sòlida, i l'has deixada com un colador. M'hauràs d'explicar què has fet, Robert. Hores extras de Roy a la nit? M'ho devia fer ja fa molts anys. Esclar, és un vestit per captaires. No vull que et vegin amb això posat. No ho puc permetre. Fa 15 anys no dic que no, però ara... Però per què no? El vas dissenyar tu. No he vist mai del passat, jo. Em distreu del present. Et cal un vestit nou, es veu d'una relluny. Un vestit nou? I d'on coi vols que el tregui, un vestit nou? D'enlloc, és impossible, no tinc temps. O sigui que demana-m'ho abans que recobri el seny. Aviam, què vols dir? Que em vols fer un vestit? No m'agrada que insisteixis tant, però d'acord, accepto. Serà un vestit agosarrat, sensacional, heroic. Sí, una cosa clàssica, igual que Mr. Dinàmic. Oh, quina elegància! Sí, amb la capa i les botes. Sense capa. No ho he de decidir jo. Te'n recordes d'en Cap de Terror? El poder tempestuós és un bon home, s'estimava molt els nens. Mira, Edna... 15 de novembre del 58. Tot perfecte, acabava de tornar a salvar el món i se li va enganxar la capa en un míssil. En Cap de Tro no era precisament gaire I la espavilat. trencanimbus, 23 d'abril del 57, li va xuclar la capa una turbina d'avió. Mira, no es pot generalitzar amb aquestes En coses. Metaman, en un ascensor, en dinàmic enganxat quan sortia volant, a les Flashman el va xuclar un xuclador, sense capa. I al revés, tindràs el vestit fet abans de la pròxima missió. Saps perfectament que ja m'he retirat jo. Sí, com jo, Robert, però encara som aquí. Edna, només vull un pedaç pel vestit per raons sentimentals. D'acord, també t'arreglaré aquest vestit espantós de captaire. Ets la millor, creu-me. Sí, ja ho sé, riet meu, ja ho sé.